Hola golafres, soc l'Albert. Perquè ens agraden, perquè n'és època i perquè tenim l'oportunitat de fer-los a casa al forn, avui anem a veure una manera molt senzilla de fer els calçots en el forn de casa. Ja veureu, estan boníssims. Mira quin manat de calçots hem comprat. Que xulo, no sé quants n'hi haurà, deu haver uns 25 així. Aquests són del Maresme. Ara els deixarem una mica. Vas a gravar? Sí. Però no estàs gravant. Sí, però és igual. Què? L'arrel la trèiem, no? Sí. Que això va ser una Pots posar aquell tros del vídeo del Masferrer que uns deien sense pèl o amb pèl? Els calçots s'han de coure amb arrel o sense. La meitat els caparem. Capar? Tallar-li l'arrel al punt just. Hem de fer les dues de just. Amb arrel són millor, home. Amb arrel. Els hem de capar. Sense, no? Sense. Però... Sense. Sí. Doncs jo el trec. Es fa un tall així, no del tot. I quan ho tinguem així, ho estirem i així traiem una mica de tota aquesta capa bruta primera. Veus? Ja el tenim net. I ara s'ha d'anar fent un per un i els anem separant. Ja veieu que un cop tret aquesta primera capa ja no cal gairebé ni que els netegeu massa a terra, perquè això després no ens ho menjarem. I ara, com que ho hem de posar a la placa de forn, mirarem més o menys la mida de la placa de forn per saber quantos hem de tallar. Però tampoc ho hem de tallar molt perquè si no després no podrem estirar les fulles. Tallarem més o menys per aquí. I ara ho posem a la safata de forn. Ho posem a sobre la reixa per això, no? Ah! I ara ho posarem a la safata de forn. Ah! Vols callar? És que no calles. Ah, oh, vale. Estàs gravant? Sí. Com a falsa. Ai. Va, els aniré posant aquí. Posaré uns cap aquí i uns altres cap allà. Així quedaran millor. Aquesta mida està bé per posar-los a dins del forn. No sé com ho poso, això. Vinga, tal qual, així cabran. Nosaltres hem posat una safata de sota en paper de forn perquè no s'embruti, però ho podeu posar tal qual com vosaltres vulgueu. I ho posarem a 200 graus uns 40 minuts. Doncs ja els tenim. Els hem tingut, al final els hem tingut uns 40-45 minuts perquè estiguin fets. De fet, quan fem alguna cosa escalivada també estan 40-45 minuts. I ara, perquè es mantinguin calentons, els posarem aquí i els embolicarem en paper de diari. Què us sembla? Tenen bona pinta, oi? La veritat és que queden ben cuits i amb una bona salsa, la salsa. En el proper vídeo us ensenyaré a fer la salsa. I ara també hem d'ensenyar com es mengen els calçots. Aleshores hauríem de separar potser les fulles sí que són més externes i les tirem així cap a baix. I ja el tenim net. I ara el mollem a la salsa, ben moll, i ens el mengem així.